Dins l'equip de persones educadores, qui s'encarrega d'estar amb els infants quan aquests enyoren les seves famílies? Qui dinamitza l'activitat inicial del dia? Qui es queda amb l'infant que triga en acabar-se el plat quan la resta ja està jugant? Qui parla a la reunió amb les famílies? Qui gestiona els conflictes entre infants? Qui endreça el material després d'haver-lo utilitzat? Com veiem, aquestes preguntes ens mostren que educar en el lleure implica realitzar tot un seguit de tasques de diversos àmbits. És interessant que observem, des d'una perspectiva feminista, com ens organitzem i realitzem aquestes tasques tant l'equip de persones educadores com el grup d'infants que estem acompanyant. Segons l'economia feminista, les tasques es poden classificar en dos tipus: tasques productives i tasques reproductives. L'economia feminista defensa que les tasques reproductives són les que sostenen la vida, posant les persones i la cura al centre. Si volem realitzar la nostra tasca des d'una òptica coeducativa, cal que totes aquestes tasques deixin d'estar als marges i que les col·loquem a llocs centrals de la nostra pràctica educativa. En posem alguns exemples en l'àmbit de l'educació en el lleure. Com podem incorporar la perspectiva de l'ètica de la cura des de l'educació en el lleure? En aquesta càpsula s'han donat algunes pautes, tot i que el procés d'introduir l'ètica de les cures a la nostra pràctica educativa ha d'estar en revisió constant. Us convidem a tenir aquesta mirada atenta com a persones educadores.